3 badalonins han posat en marxa un servei d'informació sobre les incidències dels trens de Rodalies a través de la xarxa social Twitter. Es tracta del Rodalies.info, un servei àgil i ràpid, ja que són els mateixos usuaris els que informen de les incidències a la resta de passatgers. Rodalia.info permet als usuaris del transport públic assabentar-se de les possibles incidències a través del mòbil si aquest disposa d'internet. L'eina fa servir 8 comptes de Twitter automatitzats, un per a cada línia de trens de Rodalies, incloent-hi els ferrocarrils de la Generalitat, i un per al conjunt de la xarxa gestionada per Renfe. Els mateixos passatgers poden informar a l'instant si hi ha retards, canvis d'horaris o quin és l'estat del servei. El funcionament és molt senzill. Si algú vol introduir una incidència que hagi passat a la línia del Maresme, la línia que passa per Badalona, la R1, doncs el que hauria de fer és connectar-se a través de la xarxa social Twitter, donar-se d'alta si no és membre de la xarxa social, i enviar un tuit amb la paraula clau, un tuit que és com un missatge amb la paraula clau ROD1, i això aquesta incidència es pujaria automàticament al perfil del compte Twitter i també directament a la pàgina web de Rodalia.info, i d'aquesta manera doncs, la resta d'usuaris podrien estar informats d'aquesta incidència. Aquest servei neix uns dies després que la Generalitat hagi posat en marxa un nou web per consultar horaris i itineraris de Rodalies, on també es poden fer reclamacions. Els creadors de Rodalia.info van pensar que seria útil que els usuaris de la mateixa línia de tren estiguessin comunicats. De fet, els retards dels transports a vegades no queden prou detallats als webs oficials. Reflectim més fidelment el que és la realitat, perquè la web de la Generalitat, per exemple, informa que s'havia establert un servei d'autobusos entre Vilafranca i Barcelona, i a la nostra web estaven dient la gent que els autobusos no arribaven. Per doble vessant, tant efectivitat pel que fa a temps com també veracitat potser de la informació, que ells llencen la nota conforme s'han establert els autobusos, però els autobusos encara no han arribat. Les informacions dels usuaris es publiquen automàticament, sense verificació prèvia. Per aquest motiu, els creadors de la plataforma són conscients del risc que això comporta. Tot i això, destaquen l'agilitat del sistema, que permetrà saber si abans d'agafar el tren és millor buscar mitjans de transport alternatius.